La mare que em va fer anar. Estic aquí una mica ben flipat, com el puto Gerard. Estic flipat com en Gerard. Estic trepant com en Tarzan. Estic aquí quasi flotant per a l'espai. Tu digue'm on vas, Nai, tu digue'm on vas. Fica'm drum en baix, Nai, fica'm drum en baix. Aquí li estem fotent la canya. Una sessió molt bona, com en Richard Mangosta. És música alternativa, Nai, que ho aprenguis. Ei, com va aquest estil de vida, ei, amb les pastis. Ei, Nai, fent el freestyle, superant els que escriuen, perquè això és dels que ho viuen. Bomba, bomba, bomba. La merda que sol tu és molt guapa. Tu vols igualar-te però no comparis. Saps que ho faig i jo per tu no dono la cara, perquè tu em fallis. Ei, jo ja passo de malfactors. Estic aquí nallant porrós. Estic començant a veure borrós. I com la ruïnosa ja en graten dos. A mi si em grato una, em grato dos. A mi si no m'ho dones gratis t'ho foto tot. Jo a la festa mai porto control. I si de fulla la perra no fico condó. No fico condó. No trabilitis DJ Pastes, t'estimem com ets. És la sessió naca del matí. Però què dimonis és això, Nai? Des d'Amposta, València, Barcelona. Fills de la puta. Això superen el nivell del trap 2040 style, bye bye. Volen fer algun més aquests guys? De veritat que m'ho fiquen molt fàcil. Només he de tirar aquest míssil. Semblen imbècils. Mira, tio, què hem de fer ser finit, tio, que són més verges que la classe del Merlí. És que no hi ha més, tio, és que no hi ha dret, és que jo sóc en JP. I tots em coneixen al carrer. No per cantar, però no t'ho diré. No t'ho diré. Potser pel meu sex appeal, però no ho crec. Però per això no ho crec. Potser és que sóc un crac, però tampoc ho crec. Potser és que sóc un crac. Fot-li dur, company. Aquí ho estan flipant. Tots aixequeu les mans. Oh man. Fotem-li canya, Nai, fotem-li canya. Fotem-li canya, no estem de conya. Estem aquí, cabron, d'Espanya i Catalunya. Tio, una mica de respecte, tio. No tant de separatista per aquí, no tant de separatista per allà. Fem una mica de rotllana i tots a ballar. Fills de la puta, estem fent una sessió de ràdio. O potser estem fent la nova música tradicional del país, tio. Què m'estàs contant, tio? Que ets en si? Ei, jo no t'ho he dit. Jo no t'he dit res. Això que et consti aquí. No pringaré per lo que puguis dir tu contra mi. Jo només estava fent la meva fucking shit. I don't give a fuck. I don't give a fuck. Sóc un drac, trec foc. I tu ja has cagat. I tu l'has cagat. I ja ho sabem tots. Jo ja tinc un gol. Potser ja te'n fem 3. Perquè tinc el Benji Price de porter i tu no em faràs cap perquè sóc el rei.
Fot canya, i ens despedim aquesta nit, tio. Ho hem passat molt bé amb tots vosaltres, us estimem, tio. I una abraçada al Malik, tio. Malik, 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 Malik. Oh, fuck my nigga, oh, fuck my nigga. Ho hem passat molt bé, tio. Ens despedim 2018, tio. Estem aquí a la trinxera. Som la puta resistència, nai. O la puta cara. Ai, que ja m'agrada més pegar-te els collons. I ara, què et sembla si m'acabes de fer content amb una mica de mal? I en acabat ens dediquem a buscar una mica de diversió de la bona dins del teu cap.